A secció de Gènere negre avui l'adaptació cinematogràfica del llibre La sirena del Mississippi de William Irish. La sirena del Mississippi de William Irish és una història que passa a finals del segle XIX a New Orleans i va sobre un home que es casa per poders amb una dona que viu lluny. Finalment arriba la dona i ell se n'adona que no és amb la que es havia cartejat, amb la que havia establert la relació i que finalment es havien casat. Però en canvi s'enamora perdudament, mentre ella és una femme fatal que, diguem-ne, que el que fa és arrebatar-li tots els diners i tal, i a pesar de tot ell la persegueix no tant com a venjança, sinó perquè no pot viure sense ella cap a una carrera sense fi. ¿En qué piensas? En ti. Sí, pero ¿en qué sobre mí? Estoy preocupado. Has gastado mucho dinero estos últimos días. Entonces, ¿volvemos a empezar? Sí, volvemos a empezar. François Truffaut va fer una adaptació cinematogràfica a La sirena del Mississippi que comparteix amb moltes de les adaptacions franceses de cinema negre basat en novel·la negra nord-americana de traspassar la història a l'actualitat i a un medi francòfon. En aquest cas ho passa a una colònia, una excolònia francesa, africana, i llavors el protagonista, que és el Jean-Paul Belmondo, representa que és l'amo d'una plantació de tabac i la suplantadora de la seva dona seria la Catherine Deneuve. Todas mis acciones por la mitad de su valor. Es preciso que la transacción se haga mañana. Necesito dinero. És imperdible les escenes finals de la pel·lícula, diguem-ne, quan la parella ja fa una fugida al no-res, una fugida sense futur, però que en canvi es basa en un amor fu. Sí, pero ¿y el dinero? No empieces otra vez. Además, nos queda un poco y podemos vender el coche. Sí, pero eso solo son cantidades pequeñas.